Bueno, avui me n'he vingut, en comptes d'estar anant, m'he parat un poquet. Me n'he vingut a un lloc que de xocoteta sempre m'agradava. La cosa és que és una zona sempre està en xiquets, més adolescents que altra cosa. I ha estat una temporada tancada. No sé com se diu este passatge, però està al costat de l'església de la Muntanyeta i entre l'avinguda Vidal Canet i l'avinguda Joan 23. En aquestes finques i al fons hi ha un parc, però bueno, Marina està dormideta. Bueno, avui el tema que he triat ha sigut el bullying, l'assetjament. És un tema que té molts factors i és molt difícil de parlar en ell d'una manera completa, perquè, us passaríem així el dia, me podria passar una setmana parlant del bullying, perquè inclou l'agressor, l'agressora, la víctima, l'entorn, la societat en general. O sigui, el bullying, per al meu entendre, s'hauria d'abordar des de cercles concèntrics, o sigui, la víctima, l'agressor, l'entorn immediat, l'entorn de cadascú de les parts i l'entorn, la societat en general. Per què? Perquè crec que no n'hi ha culpables. En realitat, en la psicologia, un altre dia ja parlarem sobre la culpa. Què és millor? Treballar en les víctimes, treballar en els agressors, treballar en l'entorn. No és millor ni una cosa ni l'altra, és el que se pugui fer. Quan més sucre, més dolç. La cosa és que des de la psicologia s'ha de treballar quan la persona vol. Si no vol, no se pot fer res, pràcticament. Sí, això, fer estos vídeos i donar pel sac un poc i que algú ho trobe, o sigui, algú que no hagi pensat sobre aquests temes, donar-li l'oportunitat de que es conega. Per entrar des de zero en el tema, el bullying. Què és el bullying? El bullying és una situació de superioritat, de mostrar superioritat d'una persona a l'altra, mitjançant constants desqualificacions, constants crítiques cap a l'altra persona. Per això, al ser constant, se sol produir en llocs que se solen anar, com l'escola, l'institut. Per tant, és un lloc on tens que anar i te trobes obligatòriament, pràcticament, en la persona que està, abusant de tu, o de la teua, abusant de lo que t'està dient o de l'avance en la teua vida. Com abordar això? Des de molts àmbits. S'ha de treballar, per supost, s'ha de treballar en l'agressor i s'ha de treballar en la víctima. La víctima, moltes voltes, no demana ajuda, però és que l'agressor tampoc, clar, l'agressor està bé. Però realment, entre ells, en la víctima i l'agressor, s'assemblen més del que pareix. S'assemblen entre ells més del que pareix. Tenen variables en comú, com pot ser una baixa autoestima. El que passa és que el que es diferencia és la forma d'afrontar-les, un i l'altre. Per això s'ha vist que n'hi ha persones víctimes de bullying que han canviat de centre escolar i els ha tornat a passar. I què fas? Tornes a canviar de centre?
Hi ha gent que ha canviat de centre, cada any canvia de centre, perquè sempre l'aprenen en ells. Què passa? Que és que l'agressor també el segueix? No, és que se troben altres agressors. Que són persones que són diguem, blancs fàcils per a les persones que busquen altra persona en la que descarregar la seva ira, les seues frustracions. Sempre és més fàcil tirar balons fora que acceptar els propis problemes o les pròpies frustracions. Pues intenta tirar la culpa a altres persones o s'intenten això, descarregar-se en altres persones. He triat este lloc perquè és un espai en el que de vegades, al ser un espai tancat, en edificis vellets, de vegades així se reuneixen joves de tot tipus, però me referisc a joves conflictius, diguem. Què passa? Que per això volia enllaçar en això en el tema de la societat. Diguem que la nostra societat des de sempre s'ha organitzat en prejudicis i en discriminacions de tota la vida. O sigui, te discriminen per si eres ric, si eres pobre, si segons on visques te miren d'una forma o d'una altra. Jo conec gent que perquè viu en un barri o en un carrer que té mala fama, ja no la contraten, ja no troba feina, perquè viu en aquest carrer. O sigui, gent que té que en el seu currículum ficar que viu en un altre puesto perquè, si no, pot perdre oportunitats de treball. Perdona? O sigui, se discrimina moltíssim a les persones sense conèixer-les. S'acaba molt prompte, se prejutja massa a la gent, se jutja massa a la gent. I si ho fem els adults, imaginem els xiquets. Ho van a fer, o sigui, ells són el reflexe de la societat en la que vivim. Per tant, quan d'adult intentem, o sigui, d'adult ningú està a favor del bullying, per aconseguir erradicar-lo, per aconseguir que no passe, que ningú xiquet o xiqueta patisca aquest assetjament en el seu lloc on estudia, hem de començar a ficar cadascú de la seva part, mirar si jutgem, per què jutgem. Ahí queda això i gràcies per veure'm. Vinga, adeu.